Tothom. Passarem, doncs, ja s'ha anunciat molt aquesta presentació dels resultats de la recerca. Un moment, que aquí és important el PowerPoint perquè hi ha bastantes dades. Aquí. No, aquesta sí. Molt bé, doncs primer de tot moltes gràcies per haver-me donat aquesta ocasió de presentar els resultats de la recerca. No sempre tenim ocasions de tenir un públic doncs, tan atent com aquest d'aquí i tan qualificat per donar a conèixer el que fem. No? Ja hem tingut abans ocasió també de discutir amb les mediadores, la cosa va ser molt important també per poder confirmar i contrastar algunes coses. I especialment doncs, el director del Centre d'Estudis i el Manel Capdevila doncs, per aquesta invitació. També voldria agrair doncs, les persones que han col·laborat i molt especialment l'Aina, que ha estat la persona que ha fet les entrevistes una per una, com després ho veurem per telèfon, i que per tant, doncs, si després hi ha algú que tingui dubtes allò molt concret, doncs, també em pot ajudar a resoldre'n alguns. No? Bé, parlem d'avaluació d'un programa de justícia restaurativa. No? Llavors la qüestió és com es pot avaluar un programa de justícia restaurativa, en aquest cas un programa de mediació. Hi ha dos vies d'entrada, es pot avaluar des de la perspectiva de l'ofensor o des de la perspectiva de la víctima, és a dir, si es compleixin els objectius que es pretenen respecte a l'ofensor, doncs s'analitza, per exemple, si s'ha contribuït a reduir la reincidència, si ha quedat satisfet, etc. I des de la perspectiva de la víctima, doncs hi ha, que és la que aquí ens han proposat, tres vies no? d'accés. No? Una primera seria les enquestes de satisfacció. Aquestes doncs, són les més habituals, si mirem el que s'ha escrit a nivell internacional, que és un procediment que es basa una mica en la lògica de la satisfacció del client. Escolti, vostè ha quedat content o no? Una mica com quan anem al... Ara potser exageraré una mica. Quan anem a un hotel i ens pregunten després doncs, si hem quedat contents amb els serveis que ens han oferit. Un segon grau de profunditat en l'anàlisi el pot aportar una enquesta que miri de fer, a més, una avaluació de l'estat emocional de les víctimes. I aquest és precisament el punt en què nosaltres doncs, hem volgut fer un pas més. Hi ha alguna recerca en l'àmbit internacional sobre això, però en realitat doncs, molt menys. És en principi doncs, un objectiu una mica més ambiciós i que a nosaltres ens semblava aquí més interessant. Una altra cosa que aquí descartem seria una avaluació psicològica, amb el que entenem per això, doncs, que voldria dir doncs, veure doncs, una sèrie de coses amb uns instruments que no són els que aquí hem utilitzat ni eren els objectius. No? El programa de mediació penal a Catalunya, doncs, com que s'han presentat dades aquí, doncs, no cal que m'hi refereixi i de fet podem passar a les qüestions que més ens interessen aquí. El marc jurídic, també alguna cosa se n'ha dit, sí que és important, al meu parer, de destacar que la mediació no està prevista ni cap altra forma de justícia restaurativa ni regulada expressament, amb l'única excepció doncs, que la llei de violència de gènere, com és sabut, es prohibeix, però fora d'aquests casos doncs, no es diu res més. Es prohibeix la mediació, no la justícia restaurativa, sempre s'ha d'aclarir. Per tant, altres processos restauratius no estan prohibits en els casos de violència de gènere. El que passa que el jutge té una sèrie de facultats a l'hora d'imposar la pena que no són tantes com en altres ordenaments jurídics que tenen un model molt més flexible des del punt de vista penològic, però que jutge un cert àmbit de discreció té a l'hora doncs, de decidir la pena que imposa, de determinar la seva extensió, per exemple pot aplicar l'atenuant de reparació del dany o després pot decidir suspendre o no l'execució de la pena, acordar o no la substitució. Des del punt de vista de la substitució és important que el Codi Penal fa referència expressa a l'esforç per reparar el dany com un criteri a tenir en compte. I està clar que aquí doncs, el que seria desitjable doncs, seria un marc legal que permetés un encaix més explícit de la mediació i quedessin regulats clarament els efectes de la mediació, com succeeix en altres ordenaments del nostre entorn, però la situació és la que és. Val a dir, de tota manera, que la mediació, com altres formes de justícia restaurativa, no està prohibida. I, per tant, doncs, en la mesura que no està prohibida, doncs, els jutges poden doncs, facilitar que es puguin dur a terme doncs, aquests processos, evidentment sempre amb l'acord de les parts i amb el suport del programa professional que té el Departament de Justícia. No?
S'ha de fer referència també a la directiva, que abans s'hi ha fet esment d'una manera més ràpida, però em sembla que és important que quedi clar que la justícia restaurativa, amb aquesta expressió, és prevista d'una manera explícita en la directiva que estableix un estàndard comú de drets de les víctimes a nivell dels països de la Unió Europea. Sí que és cert que en certa mesura, des d'una perspectiva una mica defensista i de tenir en compte doncs, els límits, els perills que pot comportar la justícia restaurativa per a les víctimes, però també crec que s'ha d'entendre doncs, com un reconeixement important que fins aquell moment no s'havia produït a nivell normatiu. També estableix una sèrie de principis que són els que s'han de respectar i que, bé, si a algú li interessa més aquestes qüestions, les podem aprofundir en el debat, però no és l'objectiu principal pel que venia aquí. Bé, des del punt de vista del marc teòric, aquí ha sortit això posat al revés, no sé per què. En tot cas, ja està bé si el que això vol representar, que en realitat és un problema tecnològic meu o digital, és que la teoria es fa després i no abans. Bé, és així. És a dir, primer ve l'anàlisi de la realitat i després sobre això es fa la teoria. Bé, suposo que és això el lapsus que aquí vaig cometre inconscientment. Bé, la mediació es pot veure des de dos punts de vista, i això em sembla important de destacar-ho d'entrada, no? Es pot veure com una tècnica de resolució de conflictes, per tant, anem amb un catàleg d'ADRs, no? O sigui, les Alternative Dispute Resolutions, i trobem que la mediació és una d'elles. Mediació, doncs, la penal, la mercantil, l'empresarial, la comunitària, etc. No? O la mediació es pot veure com una pràctica restaurativa. Aquí us apunto principalment restaurativa, perquè hi ha alguns autors que han fet una classificació entre les pràctiques que són totalment i plenament restauratives, com serien les basades en el model del conferencing, i la mediació, que seria una pràctica que és principalment restaurativa, encara que no ho és en la seva plenitud. Bé, però en principi és una pràctica restaurativa. Pregunta, volem dir el mateix quan parlem d'una tècnica de resolució de conflictes i quan parlem d'una pràctica restaurativa? Bé, doncs la resposta és, volem dir no exactament el mateix, volem dir coses complementàries, que poden ser convergents, no contradictòries, però que accentuen cada una d'elles aspectes que poden ser substancialment diferents. I això és una de les coses que en una avaluació té sentit de plantejar-se. Així, en aquest sentit, per exemple, hi ha alguns autors que són molt més favorables a parlar en termes de conflicte. Doncs fa poc hem tingut ocasió de tenir un debat entre 10 en el primer número de la Revista Internacional de Justícia Restaurativa, que s'edita des de Leuven, un debat a 10 amb Nils Christie, era un d'ells, on ell, per exemple, doncs, defensa la seva postura tradicional, en el que la paraula justícia no li agrada gaire, la paraula restaurativa tampoc, la paraula mediació sí i la paraula conflicte també. Bé, doncs jo em situo en l'altre extrem, més aviat, no? És a dir, si haguéssim de dibuixar-ho amb extrems, a mi m'agrada més la paraula justícia, m'agrada la paraula restaurativa i entenc que la paraula mediació és vàlida en la mesura que serveixi a les finalitats de la justícia restaurativa, entenc que les víctimes concretament tenen una necessitat de justícia que no pot ser negligida, entenc que tots els casos en els quals una persona és victimitzada no poden reduir-se a l'explicació de conflicte, és a dir, el conflicte pot explicar alguns problemes però no tots, i les necessitats de les víctimes, en part són necessitats de justícia, no s'esgoten en necessitats de resoldre un conflicte. De vegades la víctima se li diu, això és un conflicte, doncs mira, jo no tinc un conflicte, jo tinc un tio que m'ha vingut i m'ha atracat, o sigui, no em digui això és un conflicte. Per tant, jo sí crec en que hi ha unes necessitats de justícia, la recerca d'alguna manera ho posa de manifest, i que aquestes necessitats de justícia, i aquesta és la nostra aportació, els que defensem la justícia restaurativa, per dir-ho així, no s'esgoten en la justícia punitiva. És més, hi ha algunes víctimes que manifesten que les seves necessitats bàsicament no són punitives, sinó que són d'un altre tipus. És a dir, com a mínim hi ha altres necessitats més enllà i de vegades més importants, més urgents, que les necessitats punitives. Per tant, el que intenta de fer la justícia restaurativa és una cosa, en termes històrics, realment quimèrica, no? O almenys doncs, molt ambiciosa, potser borrem-lo de quimèrica, i és de desagregar les paraules justícia i càstig. És a dir, pot haver una justícia que no es basi en el fer sofrir algú
necessàriament, no? Sinó que aporti alguna contribució positiva en termes de reparació, etc. I aquí és quan apareix una altra dicotomia, i amb això acaba el marc teòric, perquè si no aquí la tentació de quedar-se aquí és molt ampla. Veure que després això ho reprendrem. És la dicotomia entre si entenem la justícia més des de la perspectiva del procediment o des de la perspectiva del resultat. A vostè se li ha fet justícia perquè se li ha donat alguna cosa, resultat, per exemple, se l'ha reparat, o a vostè se li ha fet justícia perquè s'ha sentit protagonista del procediment a través del qual s'ha tractat de resoldre el problema que vostè tenia, no? I llavors aquí és on apareixen els conceptes justícia procedimental i justícia terapèutica, que aquí no podem explicar, que jo entenc que formen part, doncs, de tot aquest esforç per buscar la idea de justícia més enllà de la tradicional via, doncs, de la justícia retributiva, aflictiva, punitiva, etc. I com veurem, doncs, hi ha una oportunitat important de que la justícia restaurativa en la seva praxi, i ara per tant ja a partir d'ara no parlarem de teoria només, conflueixi amb les necessitats i les aportacions que pot fer en termes de justícia procedimental i alhora terapèutica. Objectius de la recerca. El primer objectiu era, doncs, saber si la mediació penal pot satisfer necessitats de les víctimes afavorint la reparació integral i la millora del seu benestar psíquic. Segon, verificar si la mediació penal és una pràctica restaurativa, és a dir, veure si empíricament hi ha bases per poder afirmar això que hem assumit o que hem pressuposat, o si més aviat pot servir com una tècnica de resolució de conflictes. És a dir, quina d'aquestes dues perspectives pot semblar que té més aval empíric? I tercer, doncs, l'última dicotomia que havia plantejat, doncs veure si la mediació té una capacitat de reparació o restaurativa més basada en el procés o més basada en el model del resultat. Això ho explico una mica sintèticament. Metodologia seguida. Doncs bé, teníem una mostra convidada inicial que eren totes les víctimes participants al programa. Vam pensar inicialment un any, finalment ho vam estendre de l'1 de setembre del 2011 fins a final d'any de 2012 per poder tenir una mostra una mica més àmplia. Tot i que al principi aquesta era la mostra teòricament convidada, és a dir, volíem entrevistar totes les víctimes, és a dir, no només a una part d'elles, evidentment vam tenir el problema de, i aquest és un problema important que s'ha de destacar, de que necessitàvem el consentiment de les víctimes per a que se'ns pogués cedir per part d'AGI les dades per nosaltres poder-hi contactar. Bé, això va ser un escull realment molt important i per això vam haver d'allargar bastant la recerca i també per això, doncs, finalment la mostra de víctimes final, la mostra acceptada, per dir-ho així, doncs, és una mostra més reduïda de la que esperàvem, no? Finalment, víctimes que van consentir cedir les dades eren 121, amb això ho anomenarem mostra gran, perquè sobre la base d'aquesta mostra vam extreure una sèrie de dades que aquí presentarem. Després tenim una mostra petita, que és la mostra de les víctimes que finalment van poder ser entrevistades, perquè entre una cosa i una altra, doncs, vam enviar una carta a totes les víctimes, un cop ja teníem les seves dades, la seva adreça, per anunciar-los que ens posaríem en contacte telefònicament després per fer-los una entrevista, explicant els objectius, agraint la seva col·laboració d'avançada, recordant-los que era voluntari participar, etc, etc. Bé, i finalment, doncs, vam fer les entrevistes telefòniques. Com podeu imaginar, doncs, no és fàcil trobar a tothom, que tothom contesti, que l'agafis en el millor moment. L'Aina va fer més de 800 trucades i finalment, doncs, com a resultat vam tenir acabades 90 entrevistes. Per tant, els resultats que a partir d'ara presentarem, alguns són de la mostra de 121, algunes de la de 90. Les entrevistes es van fer al llarg de més d'un any. Vam intentar fer-les poc temps després, deixar passar un temps d'un parell de mesos aproximadament, des de que havia acabat el procés de mediació, i per tant per això es van allargant durant tot el temps en què vam anar obtenint dades de víctimes. Característiques de les víctimes amb la mostra gran, en principi. Pel que fa al sexe, més o menys 50% homes i dones, amb la qual cosa aquí
ens hem trobat que es reflecteix la realitat de la victimització, que més o menys es reparteix per iguals en sexes. Pel que fa a l'edat, doncs l'edat està també, això ens ha donat poques sorpreses, no arriba a la mitjana, als 40 anys de mitjana, no hi ha diferències significatives entre homes i dones i entre espanyols i estrangers pel que fa a l'edat, és a dir, l'edat és més o menys la mateixa. Això sí, en tot cas, com a destacar només que la major part de persones entrevistades, bueno, entrevistades, en principi de totes les víctimes de les que tenim dades, se situa en una franja d'edat entre els 25 i els 60. Per tant, veiem aquí que, sobretot a destacar, queda infrarepresentada una part de població molt victimitzada, que és la part juvenil. Podríeu dir els de més de 60 també, però els de més de 60 no són tan victimitzats. En canvi, doncs, una part de població molt victimitzada, que és la població infantil, adolescent i juvenil, queda infrarepresentada, no? Bé, una mica per les característiques de que no arriba tant al programa aquesta població. Nacionalitat espanyola un 85%, és a dir, més o menys població general. El perpetrador, aquesta dada és interessant, té una relació de familiaritat amb la víctima en gairebé la meitat dels casos, és a dir, és o un familiar o la seva parella o exparella. El 50% restant és o coneguts o desconeguts. Fixeu-vos que desconeguts són pocs casos, un 15%. Hi ha també un 15%, crec que és una mica més, o sigui, aquí ha quedat una mica curt, de denúncies creuades, és a dir, de casos en els quals la víctima i l'infractor s'han denunciat l'un a l'altre i que, per tant, apareixen en un doble rol de víctima i infractor. Això és important de tenir-ho present perquè després ens permet de fer alguna anàlisi. Si mirem la relació entre víctima i ofensor, és interessant destacar aquells aspectes en els quals ens han sortit diferències estadísticament significatives. Allí un no dic res és que no n'han sortit. I així, per exemple, en surten pel que fa al sexe. Quan la víctima és home, el percentatge de casos en els quals l'infractor és un desconegut és més alt. I quan la víctima és una dona, hi ha molts més casos en què l'ofensor és un familiar o proper. Però encara és més clara aquesta diferència, encara és més acusada en el cas invers, és a dir, quan és l'ofensor l'home, en aquest cas és molt més elevat el cas, o una mica més elevat el nombre de casos en els quals la víctima és desconeguda o coneguda però no familiar, i en canvi fixeu-vos que quan el perpetrador és una dona o la perpetradora és una dona, en més de tres quartes parts dels casos la víctima és una persona del seu àmbit familiar o la seva parella. La qual cosa aquí confirma, doncs, la tendència en general que les dones es veuen més involucrades tant com a víctimes com a ofensores en delictes comesos en l'àmbit domèstic que els homes. Bé, denúncies creuades, també hi ha diferències significatives per raó de sexe que van en la mateixa direcció del que hem dit abans, és a dir, hi ha molta més denúncia creuada quan és la dona la que és víctima que quan és home. Característiques dels fets. Bé, els casos mediats són gairebé tots falta, és a dir, menys un 3%, un 3,5% es tracta de faltes. I després es distribueixen sobretot en quatre grups de tipologies delictives. Els més nombrosos serien els fets violents i contra la família. Els que serien infraccions contra la família bàsicament són, ha sortit abans en algun moment, conflictes, aquí sí que moltes vegades són conflictes, relacionats amb custòdies dels fills en casos de trencaments de parella. És a dir, són faltes contra les relacions familiars en la seva major part. Contra la llibertat són bàsicament amenaces, en la seva major part amenaces lleus, i contra la propietat són menys, és a dir, són un 10%. Pel que fa al procés de mediació, ha tingut una durada d'entre 1 i 6 mesos, una mitjana de 3, gairebé tots els casos es tracta de mediació feta abans de la sentència,
En la major part de casos es tracta d'iniciativa judicial, és a dir, el cas ha arribat perquè un jutge o un grup de jutges reduït creu en el programa i decideix col·laborar. Per tant, és un programa que en gran part està en mans de la decisió d'un jutge que decideix derivar casos. Són molts menys els que venen per iniciativa de l'agressor i, atenció, i molt important a destacar, no hem trobat casos que en els que la derivació es produeixi de les oficines d'atenció a la víctima, la qual cosa em sembla que és un element molt significatiu a apuntar en quant a recomanació de futur. En gran part és perquè aquestes oficines estan pràcticament només dedicades a una classe de víctimes, que són les víctimes de violència de gènere, per a les quals la llei prohibeix la mediació, però probablement hi ha altres raons també. Aquest és un tema, em sembla que és molt important per parlar-ne, però és un dels molts temes que tenim. La mediació és directa en la meitat de casos, més o menys, i indirecta en l'altra meitat, i la major part de casos, gairebé un 60%, acaben amb acord. El tipus d'acord varia segons els casos. Aquí, perdó perquè s'ha colat doncs, en anglès, és a dir, vam demanar aquí a les víctimes que diguessin en què havien consistit l'acord i resulta que en un 80% de casos l'acord hi havia un acord que va consistir en un compromís, és a dir, un compromís de que a partir d'ara no et molestaré o a partir d'ara farem les coses així, és a dir, pactar doncs, unes condicions entre autor i víctima de com es farien les coses. En canvi, eren una minoria de casos aquells en els quals en l'acord hi havia una reparació de caràcter moral que es pactava o una reparació material i insignificant gairebé el nombre de casos en què hi havia una prestació efectiva, una acció a dur a terme per part de l'infractor. Fixeu-vos que això és acumulatiu, és a dir, no suma 100, sinó que és possible que hi hagués diversos d'aquests acords en un mateix cas. Aquí estem ja en la mostra petita i se li pregunta ja a les víctimes, és a dir, les entrevistes telefòniques, se'ls pregunta quina valoració fan dels fets. I aquí, atenció, que ens trobem amb una primera sorpresa. Podria veure's com una sorpresa, perquè pensem que són faltes gairebé tot. No obstant, malgrat això, les víctimes qualifiquen en més d'un 80% de casos com a greu o molt greu el fet. Això em sembla que és important de destacar-ho. Quines conseqüències va tenir el fet per a la víctima? Doncs en un 60% de casos les víctimes declaren que van tenir danys de caràcter psicològic, és a dir, van patir efectes psíquics, així definits. En canvi, són minoria els casos en els quals hi va haver una lesió de caràcter físic, un dany material, una pèrdua de feina, en un 22% de casos, o altres inconveniències, altres molèsties o prejudicis. Hi ha diferències significatives pel que fa a la relació entre víctima i infractor, i així veiem que en els casos de conflictes familiars, o s'inclou la parella o exparella, hi ha molt més dany psíquic, en comparació amb els delictes o amb les infraccions que tenen lloc entre desconeguts. La diferència és molt important. En canvi, en el cas de conflicte entre desconeguts, són més els danys indirectes, com per exemple la pèrdua de feina, bàsicament, que els danys de caràcter psíquic. És a dir, augmenta el dany psíquic a mesura que augmenta la proximitat entre autor i víctima. És a dir, tenim una primera dada de que la proximitat és un factor important a valorar des del punt de vista de l'impacte psíquic del delicte. Es va preguntar a les víctimes que avaluessin l'impacte emocional que li havia produït el fet, tenint en compte 6 indicadors, 6 emocions bàsiques, en cada cas havien de puntuar de 1 a 5. Se li preguntava, vostè digui, de 1 a 5, doncs, si va sentir després del fet doncs, molta ira o ràbia o poca. No? Bé, doncs, veiem que hi ha 3 d'aquestes emocions que estan per damunt de 3, són la ira, la tristesa i la impotència, destacant sobretot ira i impotència. Ansietat està pràcticament a 3 i les que estan menys valorades són la por i la pèrdua de control.
això té bastanta relació amb el que abans han dit pel que fa a que les víctimes declaren que una part important han tingut, han sentit que han tingut un impacte psíquic rellevant del seu fet. Hi ha diferències significatives per sexe, els fets tenen més impacte en dones que en homes, això confirma tota la recerca que s'ha fet en aquestes i altres qüestions, que a la mateixa gravetat de la violència l'efecte és en canvi més greu per a les dones que per als homes en general, i que hi ha més impotència en les denúncies creuades, és a dir, les víctimes declaren que puntuen molt més en sensació d'impotència quan hi ha un conflicte, entre dues persones. Pel que fa al programa, quan se'ls hi pregunta si han quedat satisfetes, doncs la satisfacció surt altíssima, un 4,5 sobre 5, la satisfacció amb el mediador espectacular, 4,6, i felicitats als mediadors, mediadores bàsicament. Si recomanaria la participació a algú, doncs en un 75% recomanarien a algú de participar-hi. El tracte rebut amb la policia també és bo. També el tracte rebut pel sistema judicial, tot i que s'ha de dir que aquí eren molt pocs que havien tingut contacte amb el sistema de justícia. Per tant, doncs, aquesta dada no estic volent dir res, simplement que aquesta dada no la podem valorar massa. No? Quins són els avantatges que va obtenir? Se li pregunta a les víctimes, no? Bé, i aquí veiem coses molt interessants. Havien d'apuntar també, puntuar des de 1 fins a 5, no? És a dir, què és el que els hi va portar. Bé, doncs veiem que hi ha tres aspectes en els quals la víctima puntua per damunt de 3, que són el primer, haver-se sentit escoltat per l'infractor. Això és el que més es valora, la majoria llarga valoren això. Després també haver pogut participar en un assumpte que m'afecta o haver pogut explicar a l'infractor la vivència dels fets. És a dir, fixem-nos tot el que té a veure amb el fet participació i amb el que s'ha qualificat de vegades com a veu, és a dir, haver tingut veu en el procés, haver-me sentit tractat bé en el procés. En canvi valoren molt menys els aspectes que tenen a veure amb el resultat obtingut, que segur que anem ja contestant el que abans han plantejat. La reparació material la valoren poc, la major part de casos no n'hi ha hagut. La disculpa de l'infractor la valoren poc també, i haver resolt el conflicte encara menys. És a dir, no consideren que això hagi resolt el conflicte, la qual cosa no treu que hagin quedat satisfets amb el procés. Això és important. Satisfacció amb l'actitud de l'autor. La majoria es declaren més aviat no satisfets, o parcialment satisfets o no satisfets, amb l'actitud de l'infractor. Se suposa que esperaven més o, en tot cas, no han quedat molt satisfets. La satisfacció és més gran quan no es coneix l'autor. I en aquests casos, a més, la disculpa és més freqüent. Això són diferències significatives, també, estadísticament. Fixeu-vos que això concorda amb el que hem vist abans, respecte al major impacte i a la major dificultat que hi pot haver en els conflictes de caràcter més proximitat. I aquesta és una de les taules fonamentals. Aquí comparem les emocions abans i després del procés de mediació. És a dir, són 12 columnes, però que fan referència a les 6 emocions que abans hem presentat. En cada una d'elles hi ha a l'esquerra el grau d'afectació emocional després del fet, és a dir, és el que hem vist abans, i en la de la dreta hi ha el grau d'afectació emocional després del procés de mediació. Sí, per tant, abans i després de la mediació. Per tant, doncs, fixeu-vos que en totes les emocions avaluades, que són 6, hi ha hagut una reducció del nivell de malestar emocional. En tots aquests casos, les diferències són estadísticament significatives. En tots, en els 6 ítems. I fixeu-vos que la reducció és especialment marcada en casos com la impotència i la ira, és a dir, les que més amunt estaven ara passen a estar igualades amb les altres, no? Amb les altres igualades a la baixa, naturalment, perquè en totes s'ha produït aquesta reducció del nivell d'estrès emocional. Aquí s'ha de dir que la reducció és significativa tant en homes com en dones, en tots els grups d'edat, en espanyols i estrangers, en tot tipus d'infraccions i sense diferències pel que fa a la relació entre víctima i infractor. Per tant, important també aquí, en el cas de conflictes
entre coneguts i entre familiars també la reducció és significativa. I també en les infraccions contra les relacions familiars, especialment la ràbia i la impotència. Això confirma que encara que hi hagi més dificultats en aquests casos, no per això no s'obtenen resultats positius. I especialment a destacar des del punt de vista de l'anomenat model d'empoderament. És a dir, la reducció de la impotència ens fa pensar que realment la mediació és capaç de proveir empoderament a les víctimes. Conclusions. Pel que fa al programa, crec que tinc 3 minuts encara, 5 fins i tot, pel que fa al programa s'ha de destacar la baixa incidència en termes quantitatius. És una llàstima que aquest programa doncs, no s'hagi pogut estendre a més casos i que estigui centrat només en faltes. Les raons són extrínseques a les persones que gestionen el programa, això s'ha de dir, és a dir, no és perquè els mediadors doncs, no tinguin interès en el programa, en estendre'l, o les persones que el dirigeixen, sinó per una sèrie de factors que tenen a veure doncs, amb la manca de suport del règim legal, com hem dit abans, per la manca de confiança de molts actors, especialment a destacar aquí, jo diria, jutges, fiscals, però també advocats i altres professionals, parlar d'abans d'oficina d'assistència a la víctima, podríem parlar de molts professionals respecte als quals crec que cal generar confiança respecte al programa, i una de les maneres de fer-ho és presentant aquests resultats positius, precisament. Segona conclusió, fets lleus des del punt de vista legal poden tenir efectes greus en les víctimes. Molt important. Això vol dir que necessàriament el tractament punitiu que s'hi ha de donar és de castigar més, no necessàriament. Sí que és cert que ara ens trobem davant d'un moment en el qual desapareixeran les faltes. Jo personalment estic d'acord en que algunes d'aquestes faltes passin a ser delictes, però que els jutges tinguin molta més flexibilitat a l'hora de preveure la resposta i que, entre altres coses, puguin, per exemple, decidir derivar-ho a un procés de mediació. Però també això ens posa davant de la pista de que les víctimes tenen altres necessitats que un programa de justícia restaurativa pot atendre. Una altra qüestió, la mediació hem vist que és capaç de respondre a les necessitats de les víctimes millorant el seu benestar emocional, això em sembla que admet poca discussió, això no vol dir de totes les víctimes, però sí de les víctimes almenys que han passat per aquest procés. Una altra conclusió és que ens hem trobat davant de dues classes de problemes o de situacions. D'una banda, conflictes intrafamiliars, entrem aquí en sentit ampli, incloent també conflictes de parella, i altres il·lícits penals, es produeixen diguem-ne fora de l'àmbit domèstic o familiar. La mediació té menys impacte en els conflictes intrafamiliars, on hi ha problemes més greus, és a dir, on hi ha conflictes, allí sí, en molts casos més arrelats, on els efectes psíquics són més greus, on hi ha més dificultat perquè l'infractor assumeixi la responsabilitat, demani disculpes, però això no exclou que també en aquests casos hem vist que la mediació aporta més de positiu que de negatiu, en tot cas. La capacitat de la reparació o de la justícia restaurativa, en general, podríem dir, és relativament independent de l'actitud de l'infractor. Això és molt important. Per tant, no s'ha de condicionar la validesa de la justícia restaurativa a que l'infractor doncs, hagi estat disposat a disculpar-se o a tenir una actitud especialment positiva. Evidentment, hi ha uns requisits que cal que es donin perquè un infractor pugui participar en un programa de mediació i que els ha d'avaluar en cada cas el mediador. Però hem de pensar en els beneficis per a les víctimes, que poden derivar-se del sol fet de participar en el procediment, poder-se explicar, poder ser escoltat. La reparació moral i psíquica és més important que la reparació material. Quan diem més important vol dir que no hem de deixar de tenir-la en compte, és a dir, no hem de pensar per tant només que només aquells delictes en els quals pot haver-hi una reparació material té sentit la mediació. No, evidentment, doncs, es demostra una vegada més que no va per aquí la cosa. La satisfacció més vinculada a la participació que al resultat, ja ho hem dit. La mediació, creiem que podem dir aquí que té potencial com a forma de justícia restaurativa, no tan clarament com havia per resoldre conflictes, és a dir, dins d'aquella dicotomia sembla que podem apuntar més en aquesta direcció, això és una recerca només,
se n'haurien de fer moltes més, no?, per poder arribar a aquesta conclusió, per a poder-la consolidar, potser, no?, però apuntem cap aquí, evidentment. I sembla que es confirma la vinculació entre justícia restaurativa i justícia tant procedimental com terapèutica. És a dir, que el sentiment de justícia que es pot aportar a les víctimes va tan lligat als aspectes referits a la seva participació en el procés, a que la víctima senti que el procediment és just i que és tractat de manera justa, com al fet de que obtingui un reequilibri psíquic, una millora del seu benestar psíquic, que és el que precisament han vingut a destacar els teòrics de la justícia terapèutica. Per tant, es confirma que quan parlem de justícia restaurativa no parlem d'una cosa que estigui totalment desvinculada d'aquests altres paradigmes, sinó que d'alguna manera hi ha un punt en comú cap al que penso que cal treballar. I finalment, hem de reconèixer que com tota recerca té unes limitacions metodològiques. Les limitacions de tenir una mostra que hauríem volgut que hagués estat més àmplia. S'ha parlat de vegades del self-selection bias, no? És a dir, de les biais d'autoselecció. És a dir, bé, és normal que la gent que ha participat en un procés de mediació estigui contenta perquè si no, no hi haurien participat. Només hi participen aquells que volen. Bé, la crítica és molt feble, perquè en realitat el que ens interessa és que funcioni per a aquells que participen, no saber si funciona per als que no participen. Evidentment, doncs, el que aspirem no és a que tothom hi participi, sinó al que hi vulgui participar pugui fer-ho i que li puguem garantir el màxim de qualitat. Si és veritat que és una limitació més important que s'ha de dir, és el fet de que aquí vam estar molt condicionats pel problema del consentiment. I per tant, doncs, no podem saber quina hauria estat la valoració de les víctimes que no van consentir cedir les seves dades. Clar, algú podria dir, bé, per tant hem de pressuposar que totes les que no van cedir les dades és que no estaven contentes amb la mediació. Bé, no, no podem pressuposar això, no tenim cap índice per pensar-ho. Podem pensar que les víctimes no volien ser més molestades, doncs de que potser estaven ja prou atabalades, i això no vol dir que no estiguin contentes amb el procés de mediació. Per tant, com sempre, es diu, els abstencionistes ningú se'ls pot posar al seu carretó, allò de les majories silencioses són mies, això evidentment no pot funcionar ni en política ni en recerca, les majories silencioses són majories silencioses i per tant no ens queda més remei que avaluar i treure conclusions de la gent que ha participat. Sabem que almenys aquests han quedat satisfets, el programa ha aportat alguna cosa positiva per a ells i penso que això és motiu suficient per seguir treballant, millorant sempre en la mesura del possible un programa que funciona correctament i també un estímul per a seguir fent més recerca sobre aquests temes. Moltes gràcies.